L'atur segueix baixant a Terrassa. Durant el mes d'abril ho va fer en 408 persones. Es baixa de la barrera de les 16.000 persones sense feina, un fet que no es produïa des del 2008, just quan va començar la crisi. El Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Terrassa va atendre l'any passat un 7% menys de persones que l'any anterior. Els responsables municipals valoren positivament aquestes dades i les atribueixen a la remissió dels efectes de la crisi i a la disminució de la taxa d'atur. Bona nit, avui us parlarem de dades econòmiques que ens poden aportar una mica d'optimisme i també parlarem del Centre Cultural El Social, que ha rebut la Creu de Sant Jordi de mans del president de la Generalitat, Carles Puigdemont. A l'acte s'han condecorat 25 persones i 24 entitats que reconeixen la seva tasca en favor de la identitat de Catalunya o també en el pla cívic i cultural. El museòleg barceloní Eusebi Casanelles també ha rebut aquesta distinció. Per novè any consecutiu, els quatre clubs d'hoquei de Terrassa uneixen els seus esforços per una bona causa. Ho fa amb el torneig de hoquei solidari que es farà al Club Ègara el diumenge 11 de juny. Aquest acte benèfic destinarà la seva recaptació a 5 entitats de la ciutat. El mes d'abril ha estat un mes prou bo pel que fa a l'atur a Terrassa. Hi ha 408 persones menys sense feina i per primer cop en 9 anys es baixa de la barrera dels 16.000. Al conjunt de la comarca la tendència ha estat semblant. L'atur segueix baixant a Terrassa. A 30 d'abril la ciutat tenia 15.671 persones sense feina, 408 menys que al març, un 2,5% de disminució. Des de finals del 2008 no es baixava dels 16.000 aturats. En el darrer any, el nombre d'aturats ha baixat en 2.620 persones, un 4,3%. La taxa d'atur a finals d'abril és el 14,7% i per primer cop en molts anys baixa del 15%. A la comarca, l'atur ha seguit una evolució semblant. La taxa 30 d'abril és del 12,8%, amb 55.118 persones sense feina. Són 1.748 menys que el març, un 3,1% menys. Respecte a l'abril del 2016, el col·lectiu de desocupats a la comarca ha baixat en 8.568 persones, un 13,5%. La SECOT valora positivament la reducció de l'atur i, sobretot, que s'hagin incrementat les afiliacions a la Seguretat Social i les contractacions indefinides. La patronal demana que es defineixi un nou marc de relacions laborals adaptat a la realitat econòmica i empresarial, però que a la vegada actuï en previsió. També demana aprofundir en les reformes que estimulin l'activitat econòmica i polítiques que millorin la productivitat i la competitivitat en les empreses. Com els comentàvem, l'any passat el Servei d'Ocupació de l'Ajuntament va registrar una disminució de persones ateses. No en van ser moltes menys, la reducció de fet va ser d'un 7%, però sí que és significativa en uns moments en què es parla d'una certa recuperació econòmica. El Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Terrassa va atendre el 2016 7.882 persones, un 7,61% menys que l'any anterior. Un 53% van ser dones i un 47% homes. Els responsables municipals valoren positivament aquestes dades i les atribueixen a la remissió dels efectes de la crisi i a la disminució de la taxa d'atur. Penso que comença a detectar-se per part del món empresarial que Terrassa és un bon lloc per invertir i per aportar creixement. Jo crec que el creixement conjuntural d'una banda i les especificitats o les particularitats que té Terrassa en aquest sentit doncs estan fent que realment anem creixent una miqueta per sobre de la mitja de les ciutats que hi ha al voltant. De fet, el 2016 es va tancar la ciutat amb 16.612 persones sense feina, 2.596 menys que el desembre de 2015. La davallada es va notar especialment entre les dones, tot i que continua sent el col·lectiu amb més atur. Pel que fa a l'ocupació, Terrassa va tancar el 2016 amb 53.112 persones assalariades. Això significa un increment del 6,48% respecte a l'any anterior i situa la ciutat com la sisena de Catalunya en nombre de treballadors. Pel que fa als autònoms, el nombre registrat l'any passat va ser de 12.862 i el nombre d'empreses de 5.775. En aquest sentit, Terrassa és la segona ciutat amb més empreses amb assalariats a Catalunya. Malgrat aquest bon comportament del mercat de treball i la tendència a un moderat, volem destacar aquest adjectiu, moderat creixement de l'activitat, les dades no mostren encara que Terrassa hagi recuperat els nivells d'ocupació anteriors a la crisi.
No obstant, des de l'administració estem treballant estretament amb les empreses i amb les persones per oferir els perfils professionals necessaris i la formació professionalitzadora adient als nous perfils. El Servei d'Ocupació, que va gestionar un pressupost de 8,2 milions d'euros l'any passat, va administrar 457 ofertes de treball i va col·laborar amb 463 empreses, un 31% més que l'any anterior. A més, té constància que 1.160 persones van trobar feina gràcies a la seva borsa de treball. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, i també de membres de la corporació local, ha presidit la recepció al personal de l'Ajuntament, empreses, municipals i organismes autònoms que s'han jubilat durant el 2016. En total són 38 persones, 24 homes i 14 dones, encara que tots no hi han pogut assistir. Alguns d'aquests treballadors van iniciar la seva trajectòria professional a l'administració ja als anys 70. Tots ells han rebut com a obsequi la reproducció d'una moneda terrassenca del segle XVII de plata i bronze. Cada peça porta gravat el nom de la persona i també la data d'alta i baixa del contracte amb el consistori. La Generalitat ha distingit el Centre Cultural El Social de Terrassa amb la Creu de Sant Jordi. Es tracta d'un dels màxims reconeixements que es poden rebre per part de l'administració catalana. La distinció també l'ha rebut Eusebi Casanelles, qui va ser director del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya entre el 1982 i el 2013. El Centre Cultural El Social ha rebut aquest dimecres la Creu de Sant Jordi de mans del president Carles Puigdemont. A l'acte, al Palau de la Generalitat, s'han condecorat 25 persones i 24 entitats en reconeixement a la seva tasca en favor de la identitat de Catalunya o en el Pla Cívic i Cultural. Al Social se li reconeix la funció cultural i recreativa que desenvolupa des de la seva fundació l'any 1878 amb el nom de Centre Social Catòlic. En aquests gairebé 140 anys, l'entitat s'ha convertit en un punt de referència pels terrassencs de diverses generacions. Del Social han nascut la Cavalcada de Reis, el Patxa Xiu-Xiu, el Quinto, el Ball de Plaça de l'Esbart Tagarenc, els Terrassencs de l'Any i els Pastorets, gairebé centenaris a la ciutat. A banda, l'entitat compta amb seccions de bàsquet, escacs, sardanes, un taller de pintura i la Coral La Mar de Bé, entre d'altres. L'any 1955, l'Ajuntament va concedir al Social la medalla de bronze de la ciutat. Doncs és un reconeixement, crec que tot, perquè l'entitat fa moltes coses per la ciutat de Terrassa. Des de que fa més de 100 anys que fem els pastorets, fa quasi 100 anys que fem els pastorets, organitzem la cavalcada de Reis de l'entitat, organitzem el certamen del Terrassenc de l'any i fem moltes altres activitats. 100 anys de teatre, també portem, més de 100 anys de teatre, i moltes coses que fem. Carles Puigdemont també ha lliurat la Creu de Sant Jordi al museòleg barceloní Eusebi Casanelles, promotor del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya a Terrassa. El va dirigir durant 30 anys, de 1982 al 2013, i va impulsar el sistema territorial del Museu de la Ciència amb 28 museus associats arreu de Catalunya. Fa il·lusió perquè d'alguna manera és un reconeixement a la tasca que has fet i aquests reconeixements, diguéssim, després d'estar quasi 30 anys treballant pel museu i tot el sistema de museus de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, doncs fa il·lusió. La Creu de Sant Jordi és la màxima distinció que atorga la Generalitat de Catalunya. Aquests premis es van instaurar el 1981, poc després de la recuperació de l'autogovern. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha presentat una demanda civil per intromissió al dret a l'honor contra el diari digital Catalunya Press i el seu editor, el periodista Manuel Fernando. La demanda està signada per l'alcalde Ballart i 5 dels seus col·laboradors. Entre ells figura Marc Armengol, regidor responsable de les àrees d'urbanisme, via pública i medi ambient. La demanda és arran de la publicació d'un article d'opinió del passat 12 de desembre titulat «Un consistori d'amiguets». L'article està signat per Isidor, que adopta la identitat d'un gat, si bé en realitat es tracta d'un col·lectiu de persones, algunes d'elles residents a Terrassa, segons informa des de la redacció de Catalunya Press. Catalunya Press va rebre la demanda aquest dimecres, precisament en el Dia Internacional de la Llibertat de Premsa. Igual que la Terrassa del modernisme no és només terrassenc. Terrassa és un dels 10 municipis amb més segregació escolar a primària. Així ho posava de manifest el passat estiu la Sindicatura de Greuges de Catalunya, que donava directrius per tal de poder equilibrar la distribució d'alumnat estranger entre els centres de la ciutat. Ara el Consell Municipal Escolar
posarà en marxa un estudi per fer front a la segregació. El Consell Escolar Municipal impulsarà un estudi per millorar l'equitat educativa. D'aquesta manera s'intentarà fer front a la segregació escolar després de l'informe emès pel síndic de Catalunya el passat juliol, en el qual Terrassa se situava com una de les 10 ciutats catalanes amb pitjor distribució d'alumnat estranger. És un estudi que pretén aprofundir amb aquesta diversificació de l'alumnat i com podem fer-ho, que hi hagi un consens de ciutat per poder arribar a millorar el sistema educatiu de la pròpia ciutat, amb projectes, amb educacions. L'estudi ha estat presentat a la sessió extraordinària del Consell Escolar, reunit aquest dimecres a l'escola La Naspa, amb el títol L'escolarització a Terrassa, diagnòstic i propostes d'equitat educativa. El treball es dividirà en tres fases. Primer, es realitzarà un diagnòstic complet de la segregació escolar en els centres de primària i secundària de la ciutat. Després, s'elaboraran un conjunt de propostes d'intervenció i, finalment, es duran a terme 4 tallers d'equitat educativa. Aquesta investigació anirà a càrrec de la Universitat Autònoma de Barcelona i preveu una durada d'un any. D'altra banda, el plenari també ha servit per incloure les esmenes proposades al nou reglament, així com per aprovar els dies de lliure disposició del calendari del curs 2017-2018. En aquest apartat, les escoles de Terrassa comptaran amb 5 dies de festa durant el proper curs. Es tracta del 13 d'octubre, el 7 de desembre, el 12 de febrer, el 30 d'abril i el 21 de maig. El Centre Cívic Municipal President Macià ha acollit el primer dels tallers participatius del Servei d'Autobusos Urbans de Terrassa. L'activitat està marcada en un procés organitzat per l'Ajuntament i la companyia d'autobusos Temesa, que demana la participació de la ciutadania per tal de millorar el servei de busos urbans. L'objectiu és que les aportacions dels terrassencs i les terrassenques permetin afinar la diagnosi al voltant de les necessitats i els desitjos de les persones usuàries d'aquest servei. Tota la informació sobre aquests tallers la poden trobar al web moutaperterrassa.com. El proper taller serà el 31 de maig, també a President Macià. Torna la Setmana Cultural al campus de l'UPC d'aquí Terrassa, que aquest any se celebra els dies 3, 4 i 5 de maig. El programa està molt farcit d'activitats, que inclou música en directe, concursos, tallers, videojocs en línia, gastronomia i també esdeveniments esportius. Aquest matí hi ha hagut la clàssica cursa del campus, on hi han participat desenes de corredors. A banda de premiar els primers classificats, també hi ha un premi als que corrin amb les millors disfresses. Altres competicions esportives d'aquesta Setmana Cultural del campus de l'UPC són els tornejos de voleibol i de pàdel. Un dels plats forts de la programació d'aquest any tornarà a ser l'Olimpiada de drons, que arriba a la tercera edició. El proper 11 de juny, les instal·lacions del Club Egar acolliran la novena edició del torneig Hockey Solidari. Com en les anteriors edicions, els diners recaptats es destinaran a projectes d'àmbit local, en la que els joves siguin els principals beneficiaris. Per novè any consecutiu, els 4 clubs d'hoquei de la ciutat uneixen els seus esforços per una bona causa. Es tracta del torneig de hockey solidari, que en aquesta ocasió tindrà lloc a les instal·lacions del Club Egar el diumenge 11 de juny. Com és habitual, els grans protagonistes d'aquesta trobada seran els nens, tant els participants com els beneficiaris. A mi el que més m'agrada de participar en el solidari és que puc jugar amb amigues meves de la classe, que són normalment rivals meus. Aquesta activitat és molt important per nosaltres perquè a més ens donen la beca del menjador. Puguem participar els nens i nenes de la meva classe junts. I així també és una manera com d'ajudar la gent que més ho necessita, que no han tingut la sort que hem tingut nosaltres. També ens donen un petit pati on podem jugar entre nosaltres. De vegades també fan el premi a la samarreta més original, per això també ens estampem les samarretes xules. A part de participar perquè ens ho passem molt bé i perquè, no sé, ens agrada molt jugar. Que moltíssimes gràcies per tots, que tots són un amor, que ho fan molt bé i es nota que ells també ho fan per passió. Aquest acte benèfic destinarà la seva recaptació a 5 entitats de la ciutat. En aquest cas, la suma econòmica es donarà als projectes de Creu Roja, Esplai Guadalhorce,
Esplai, la fàbrica Can Tossell, la causa nostra, la ETITIAE i Associació ALBA. Amb l'objectiu d'assolir la màxima participació possible, durant tot el diumenge es donaran a terme un gran nombre d'activitats. A part del ja consolidat torneig d'hoquei, es celebraran també competicions de pàdel, tennis i golf, així com una cursa de muntanya, una caminada, una sortida en bicicleta tot terreny o unes sessions de fitness. Com a novetats d'aquest any, es practicarà ioga, bridge, tennis adaptat i pàdel mixta. Tot a punt, doncs, per la gran festa solidària de l'hoquei terrassenc, una iniciativa que en els últims 8 anys ha recaptat prop de 300.000 euros destinats a 30 projectes diferents. Un cop més, l'esport actua d'instrument de cohesió social i deixa de banda el color de la samarreta per donar un cop de mà a aquells que més ho necessiten. La transcendència del partit que disputarà aquest diumenge al Terrassa amb la Pobla de Mafumet, l'últim a l'Olímpic de la Lliga Regular i que podria significar la classificació matemàtica per al play-off d'ascens, ha motivat una nova promoció del club agarenc per omplir les graderies de l'estadi. Tot i que s'espera una important afluència de públic, el club agarenc convida tots els jugadors de les categories inferiors dels equips que conformen l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. També els professors i els alumnes dels 8 col·legis que han participat al Batec Experience. D'aquesta manera, el Terrassa Futbol Club busca un nou rècord d'assistència al camp. I és que la classificació per al play-off podria ser matemàtica si el Sant Andreu o el Vilafranca ens ensopeguen en els seus partits respectius. El torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa, que organitza anualment l'Esfèric, arriba a la seva 25a edició. La competició tindrà lloc a la setmana que ve, del 12 al 14 de maig, al pavelló de la Sagrada Família. Per celebrar aquest 25è aniversari, l'Esfèric presenta un cartell d'equips molt potent. No hi haurà equips estrangers, com l'any passat, però torna el Barça i també es podrà veure el talent del planter de clubs com l'Estudiantes, el Joventut de Badalona i el Gran Canària. Bàsquet Zaragoza, Bàsquet Manresa, l'Hospitalet i Esfèric són els altres 4 clubs participants. La fase final tindrà lloc el diumenge 14 amb el tradicional concurs de triples i també la desfilada de tots els equips. La Comissió de Justícia i Pau de l'Arxiprestat de Terrassa, conjuntament amb Càritas Arxiprestal, ha organitzat una vetlla de pregària per la justícia. Ha tingut lloc aquest dimecres a la capella de Sant Francesc de l'Hospital de Sant Llàtzer a 7:45 del vespre i ha estat dedicada a les persones refugiades i migrants en general. És una activitat que s'acostuma a fer al voltant del dia 1 de maig, Festa del Treball. Enguany, la pregària ha portat com a lema «Qui acull un d'aquests m'acull a mi». Ha estat la 30a edició de la vetlla que s'ha fet. La primera es va dur a terme l'any 1989 a l'ermita de Sant Cristòfor de Can Anglar. Daniela Arónica ha presentat a la Casa Alegre el llibre La guerra civil española en la propaganda fascista, noticiarios y documentales italianos. L'ha acompanyat l'historiador Javier Rodrigo, professor agregat de la Universitat Autònoma. A banda del Servei de Cultura i el Museu de Terrassa, la presentació ha estat organitzada pel Centre d'Estudis de Cinema Italià i l'Instituto Luce Cinecittà amb la col·laboració de Shangri-La Ediciones. Interesante observar cómo en este libro se analiza de una manera precisa la edición, como verán, con las fotografías. Les últimes setmanes els hem anat informant del tancament de la sala Factoria. Un tancament que en un principi era un traspàs i un canvi de nom. L'efímera nova sala, titulada The Street Music, però també va haver de tancar per problemes econòmics. Tot i que els mateixos promotors de Factoria van assegurar mantenir el programa de concerts, avui hem sabut que el concert de Sense Sal d'aquest dissabte serà l'últim. Finalment no s'ha pogut tancar cap compra i dilluns, doncs, Factoria començarà la liquidació. Els fins ara responsables de la sala, això sí, estan treballant per reubicar en altres sales els concerts pendents. El de la setmana que ve, el de Doctor Prats, es farà a la sala Toccata, curiosament el mateix espai on va néixer Factoria al carrer Bruc. I el Centre Cultural va acollir dissabte les dues funcions de la nova aventura del rosegador més famós de la literatura infantil i juvenil. Es tracta de Jerónimo Stilton, Gran retorn a fantasia al nou musical, un espectacle de gran format sota la direcció de Lluís Danés.
El compositor Xavi Lloses ha escrit la lletra i la partitura de les 21 cançons inèdites i diferents estils: música electrònica, hip-hop i també rock. La cantant i actriu Beth Rodergas interpreta la reina de les fades negres, Neridiana. Enric Llort, autor del guió i el llibret, escrit pel director del diari Ratalona, Jerónimo Stilton, l'aventura més màgica de totes. Gairebé 100.000 espectadors van gaudir del primer muntatge, que va fer temporada al Teatre Condal i que va realitzar una gira per tot Catalunya, inclosa Terrassa, amb més de 200 actuacions. A vosaltres, amics, us ho confessaré. Pot semblar enrevessat i un pèl complicat, però ara que ningú ens veu, us ho explicaré. Hola! I és que sóc. Doncs avui acabem amb la companyia de Jerónimo Stilton. Tornarem demà a la mateixa hora. Com saben, poden seguir l'actualitat a través del terrassadigital.cat, també escoltant la ràdio municipal i seguint les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.